Hola, som el diari Jornada. Som un diari que explica l'actualitat des de les esquerres transformadores i el feminisme. I ho fem des de Barcelona, Palma i València. I sí, som moltes més coses. Som una cooperativa, som crítics i independents. I ara traiem un monogràfic cada dissabte. I tenim una targeta perquè siguis de la comunitat Jornada. Però sobretot som persones que diem el que pensem, sense empreses ni grups mediàtics al darrere. No ens paga ningú que no siguis tu. Per això et necessitem. Per això ens necessites.